Bueno, crec que haguessin fet millor campanya junts, no? La meva opinió. Bé, jo soc partidari de que s'haguessin presentat tots units, més que res perquè haguessin pogut, aquests vots que queden així o els escons que van saltant, potser haguessin anat més recollits. I també per fer més força i que el bloc pues, tirés més endavant. Però bueno, si ho han decidit així, pues, haurem d'anar apartats igualment. Pues a mi em sembla bé, perquè com a mi la dreta i l'esquerra que vagin juntes, encara que sigui pel motiu independentista, pues, em sap greu. Per tant, em sembla bé que Esquerra vagi separada d'un partit com, per exemple, el Convergència, que ara s'ha canviat el nom, però continua sent el mateix. Bueno, em sembla bé que vagin separats, perquè així jo tinc més motius encara per votar-los. Me parece muy bien. Bueno, clar, separats es dividiran les votacions, no? Que s'haguessin estat junts. Bueno, crec que serà diferent. Al final, que cadascú podrà fer la seva campanya, podran exposar els seus punts forts. També jo crec que Esquerra podrà fer la pujada més forta, podrà apretar més fort, però també crec que molta gent seguirà votant el Puigdemont perquè ha fet molt bona feina i aviam com surt. Crec que serà igual, sí. Creo que no va haver procés ara mateix. Bueno, clar, en aquestes circumstàncies doncs, et lliguen, no?, una mica les mans, no?, i et priven de fer una bona campanya que si estiguessis en situacions normals, no?, crec jo. Per Puigdemont crec que potser no afectarà tant, perquè al final ell des d'allà podrà fer molts skypes, moltes videoconferències, podrà dir la seva. En canvi, amb en Junqueras, l'estar empresonat, desgraciadament, doncs crec que això sí que afectarà, perquè al final la seva veu estarà transformada amb la Marta. I clar, vulguis o no, Junqueras és un personatge carismàtic, és un cap, i no poder dir la seva, doncs crec que serà un punt negatiu. De cara a la campanya electoral crec que serà positiu, perquè tenir algú a la presó per les seves idees només, o sigui, això és un punt a favor a l'hora d'anar a votar. Però a l'hora de fer govern, no ho sé. Això és una pregunta que m'he fet sempre i no sé què passarà. Pues bastante. Creo que no debían de estar ni uno en Bruselas ni los otros en la cárcel.